Relatem crims reals. La realitat i la mort no entenen de sensibilitats. Hola a tothom, soc Carles Porta. Gràcies per acompanyar-nos. Intentar ser elegants, molt respectuosos amb les víctimes i molt precisos amb les descripcions, ja siguin de paraula o ja siguin amb imatges. A mi m'agrada sempre pensar com m'agradaria que tractessin un cas si jo ja estigués involucrat. Doncs això és el que intentem aplicar. És a dir, explicar-ho amb la menor destrossa possible. Intentarem posar llum a la foscor. Comencem. A les nostres històries, el que nosaltres busquem sobretot és parlar amb protagonistes d'aquelles històries, no amb experts o amb gent que parla d'oïda. Doncs les famílies de les víctimes per nosaltres són testimonis molt importants perquè poden parlar d'una experiència que no té ningú més, només la tenen ells, d'una perspectiva única. No ens mou un ànim de venjança, que trobin a qui va ser, que els agafin i que es podreixin a la presó i aquelles coses que es diuen, sinó que senzillament el que volem és tancar el dol. No en tinc de por. Si tingués por, no sé, faria una altra cosa. No, el meu risc és la legalitat, és no ferir més del compte a les persones de les quals parlo. Doncs, a partir d'aquí, un bon relat, fet a partir de molta credibilitat, et dona tranquil·litat, no et fa por. Doncs mira, vam començar a produir un cas sobre una assassina a Barcelona i quan portàvem un parell de mesos treballant-hi vam percebre, vam saber que els pares de la víctima estaven en una depressió important i va semblar que no havíem de fer més mal amb aquella gent, que no havíem de furgar més en el seu dolor. És veritat que moltes vegades els periodistes fiscalitzen bé els policies i això els porta a ser descoberts d'investigacions brutes o lletges. Perquè al final els policies també són persones i les persones tenim una part fosca. Al final sempre acabes arribant a la mateixa conclusió. La ratlla entre la llum i la foscor és molt fina.